La Unió Esportiva Planadeu-Roureda va viure una final de la Copa Catalunya d'infart davant el Club Deportivo Morell. Les del Nord van avançar-se ben d'hora amb el gol de Paula Ocon, que sola dins de l'àrea no va perdonar. La resposta del Morell va arribar dos minuts més tard, quan Ana Torres va aprofitar una sessió a la portera per fer l'empat. Tot i l'ensurt, el Planadeu no va defallir i va mantenir la pressió sobre el rival. En el minut 15, Inas El Hariri va convertir l'1-2 gràcies a la bona assistència d'Ona Tudurí, que va culminar amb un xut creuat. La bona inèrcia de les sabadellenques les va portar a fer el tercer abans del descans. Paula Ocon no s'ho va pensar des de fora de l'àrea i va deixar la final encarrilada. El Morell va gaudir d'algunes ocasions per a retallar diferències, però no va tenir l'encert suficient. El descans, més que necessari amb la forta calor, va ser positiu per a les tarragonines, que van fer un pas endavant en la represa. El premi va arribar gràcies a la bona actuació d'Ana Torres, que va marxar de la defensa sabadellenca per anotar el 2-3 i va completar el seu particular hat-trick 6 minuts després amb un xut efectiu. L'empat a 3 va propiciar uns últims instants d'infart. El desencadenant va arribar en els últims segons del temps afegit quan el Morell va cometre un penal que Paula Ocon va transformar per a proclamar la Unió Esportiva Planadeu-Roureda campiona de Catalunya en la categoria cadet femení. Pues la primera parte yo creo que hemos jugado bastante bien, hemos dominado el partido bastante, lo que pasa que la segunda parte estamos un poco más cansadas, pero hemos seguido dominando y al final todo el esfuerzo durante todo el año y todo pues ha tenido su mérito. Y pues